En aquest vídeo començarem la tasca 3 del projecte final d'avaluació de Competic 2 del curs 2022-2023. Concretament, la tasca s'anomena Facturació i gestió de dades i està centrada en la competència C6, tractament de les dades numèriques. Per tal de realitzar l'activitat, ja hem obert el document amb el LibreOffice Calc, que serà l'aplicació que utilitzarem per realitzar-la. Ja li hem donat el nom que ens demana l'enunciat del projecte i la tenim desada a la carpeta del projecte. El primer que ens demana l'activitat és que canviem els noms dels fulls que apareixen per defecte pels de clients, facturació i gràfics. Per tal de fer-ho, ens situem al damunt dels noms que apareixen actualment, fem doble clic, se'ns obre un petit quadre de diàleg a través del qual podem introduir els nous noms. El primer és clients, fem clic a d'acord. El segon és facturació. Novament fem clic a d'acord i ara canviem el nom al tercer full, que serà gràfics. Un cop fet això, tornem al primer full per tal de continuar amb les activitats. I el que ens demana ara és que les cel·les que contenen imports les formatem de manera que apareguin aquests imports amb dos decimals, el punt de les unitats de 1000 i el símbol euro. Per tant, el que farem serà seleccionar el rang on tenim els imports, obrim el menú de context, format a les cel·les, ens situem a la categoria números de la pestanya números i triem el format adequat a les instruccions que ens han donat. Fem clic a d'acord i veiem que ja tenim formatat els números d'acord amb el que se'ns demanava. A continuació, el que ens diu és que les altres dades han de tenir un format adient. El que podem fer és establir un fons de cel·la per la primera fila. Per exemple, triem el color que apareix per defecte. A continuació, podem establir unes vores per la taula. I finalment el que farem serà establir una amplada de les columnes per tal que el contingut no es vegi tallat. Si ens situem a la divisòria entre les diferents columnes i fem doble clic, ja se'ns va creant una amplada automàtica, de manera que en cap cel·la apareix el contingut tallat. Un cop fet això, encara podem establir un fons de cel·la per a la resta de dades. Ara el que ens demana és que a la columna A emplenem les cel·les que falten amb un emplenament automàtic i ens diu que els números han de ser consecutius. Per tant, seleccionem les cel·les que ja tenen una numeració i a continuació arrosseguem el contingut fins a la darrera fila. Veiem que d'aquesta manera se'ns ha anat emplenant el contingut de les diferents files amb una numeració consecutiva. Ara ens demana que inserim una columna a la dreta de la columna C. Per tant, ens situem a la columna C i li diem que insereixi una columna després i a continuació ens diu que utilitzant la funció concatenar haurem de fer que les columnes tipus i nom d'empresa apareguin en una sola columna. I a més ens indica que darrere del tipus d'empresa hi han d'haver-hi uns dos punts i un espai. Ens situem a la cel·la corresponent de la filera on tenim les primeres dades i ara el que farem serà obrir l'assistent de funcions. Busquem la funció concatena, veiem aquí ja la sintaxi que té, ens indica que hem d'anar afegint les diferents parts que haurà de tenir el text separades per punts i coma. Per tant, seguim endavant. En primer lloc haurà d'aparèixer el tipus, que en aquest cas serà centre comercial. Veiem que la casella resultat ja ens va apareixent com serà el resultat final. A continuació, entre cometes, ja que es tracta de text, haurem de posar els dos punts i l'espai que ens demana. I finalment haurem de posar el nom de l'empresa. Comprovem que sigui correcte. Si ens sembla bé, fem clic a d'acord i d'aquesta manera ja hem concatenat el contingut de la columna B i la columna C separats per dos punts i un espai. En el cas que coneguem la sintaxi de la funció, no cal que utilitzem l'assistent de funcions, sinó que podem introduir-la directament.
Anem a veure-ho. Ens posem a la cel·la inferior i escrivim igual, concatena, parèntesis, fem clic a la primera cel·la, punt i coma, cometes, dos punts, espai, cometes, punt i coma, fem clic a la cel·la de la columna C i tanquem l'espai. Premem la tecla Enter i veiem que el resultat és exactament el mateix. Sigui quina sigui la forma que hem utilitzat per introduir la funció, ara el que hem de fer és arrossegar per copiar la funció a la resta de files. Per tant, ja tenim una tasca més feta. Ara el que ens demana és que amaguem les columnes B i C. Les seleccionem, obrim el menú de context i triem l'opció Amagar les columnes. Ara el que ens demana l'enunciat és que ordenem les dades seguint els criteris següents. Per la quantitat més alta de facturació, pel tipus de botiga i per província. El que podem fer abans és posar un títol a la columna en la qual hem concatenat el tipus i el nom de l'empresa. Ara seleccionem el rang on es troben les dades, ens adrecem a dades, ordena i ja se'ns obre un petit quadre de diàleg a través del qual haurem d'anar establint els criteris d'ordenació. El primer, justament, és la quantitat més alta de facturació, per tant, triem facturació anual i li diem que l'ordenació sigui descendent. El segon criteri és el tipus de botiga, per tant, seleccionem tipus. I el tercer és província, per tant, seleccionarem província. Fem clic a d'acord i veiem que efectivament ja se'ns ha ordenat els registres, primer per la facturació de més gran a més petit. En el cas que aquests valors coincideixin, se'ns ha ordenat pel tipus de botiga i, si aquests coincideixen, finalment se'ns ha ordenat per la província. Per tant, ja tenim les dades tal com ens demana l'enunciat i d'aquesta manera ja hem acabat la primera part de l'activitat. I de moment, això és tot.